Hola, què tal? Bon dia, Catalunya. Estem a 18 d'agost de 2021. I aquí estem, apurant els últims programes de l'Home Déu, tal com el coneixem, que la setmana que ve canviarà una miqueta el panorama. Doncs vinga, la intro. Bon dia, Catalunya! M'encanta en Jau! Què tal? Com anem? Bon dia, Catalunya, humanitat. Sóc jo, Mr. Jaume Fible, el vostre Tamagotchi virtual, o el que sigui. Ai, Déu meu, veig que tinc problemes amb la càmera, me cagis la mar, amb la càmera 2. No passa res, ara ho arreglo. Ja em diràs tu per què falla ara la càmera 2. No se sap. Coses de la vida. Va perfecte. Així que, bueno. Doncs què, com estem? Alguna anècdota? Algú té alguna cosa interessant a dir? Ah, no, que sóc jo el que tinc que... El que em toca parlar, no? Ah, vaja. Doncs ja està. Ja tinc la càmera posada. La que no funcionava ja està funcionant. I ara només l'he d'ajustar a la mida del marc, que ja ho tenim. I així em veieu més de prop i us sentiu més realitzats com a, no sé, telespectadors. Com se'ls diu això? Viewers, no? Viewers, però en català deien que es deia espectadors. O sigui, no té més. Viewers, espectadors. No. Ai, deixeu-me que estic parlant sol, una miqueta, a la meva manera. No queda espacio en el disco. Molt bé, només em faltava aquesta ja. És que ja... Se te oye flojo. Es que hablo flojo. No sé si será eso. A ver. No sé si será que hablo flojo. Ahora hablo fuerte. Por ejemplo. Espera que... Ya está. Hola. Hoy estoy... Ahora estoy hablando fuerte. Hola, soy yo, Jaume. Hablando fuerte. A veure, i ara estic parlant amb un to normalet. Ara estic enxufant els auriculars. Vas a perder el público sordo. Pues no sé, està al màxim el volumen. A veure. Ahora, vale, ja està, és que... Hola, vale, es que depende de hacia dónde está apuntado el micro, te escucha o no te escucha. Si la parte donde recibe el audio está girada, pues no se oye. Eso creo que era el problema. Ahora debería escucharse fuerte. No pasa res, yo también estoy hablando en castellano. Iros acostumbrando. Perquè ja sé, ja tinc clar el que faré amb el programa. Atenció, amics, aquí hi ha algú avui, perquè us entereu una miqueta.
A veure. L'home 10 a les 10, per començar, no s'acaba. Seguirà, però a les 10 de la nit. Vale? Home 10 a les 10. Seguirà a les 10 de la nit. I què farem? Doncs pues no farem el mateix. Serà un tema diferent. Serà una temàtica diferent. Més centrada en... No sé com dir-ho. Segurament ens saltarem tot el tema de notícies fora. I no tindrà... No tindrà tot el tema ni els horòscops, ni els sants, ni tota la mitja hora primera de notícies, de calentament. Anirà bastant directe al gra i pot ser que tingui... tindrà... Bueno, aprofitant el tema de l'home 10, del títol, doncs es tractarà d'ensenyar o de parlar de coses que per mi són un 10. Entre elles, jo que sé, música, llibres, escriptors, o ballarines, cabres, el que sigui, no? I a partir d'aquí ja desenvolupar el programa al voltant d'aquestes coses i, clar, aquí podem posar-hi de tot, entrevistes... no sé, monòlegs... monòlegs no. Però és igual, que és un tema bastant més obert i potser caldrà pensar-lo una miqueta més, però bueno, tampoc no creguis. Jo crec que podrem mantenir la improvisació que fa gala d'aquest... La improvisació de la qual fem gala i seguir amb aquest tema. Simplement m'hauré de preparar un disco, una pel·lícula i jo què sé, hi ha algú més. Per pensar tres o quatre coses cada dia que em semblin un 10. I això sí, intentaré portar més entrevistats i coses perquè sigui més tipus night show. I tampoc no sé si serà cada dia, perquè clar, per exemple, mira, el dilluns el Jacint vol que participi amb ell en el seu programa. Doncs potser aquell dia faig a la tarda un toca-me-la i així ja tinc la nit lliure, per posar un exemple. Doncs sí, es farà les nits que pugui. I a les nits que no... I si alguna nit he de fer... Si alguna nit faig el programa, doncs fantàstic. No sé com explicar-ho. Les nits que faci el programa, doncs cap problema. Però les que no ho faci, faré alguna cosa a la tarda per compensar i ja està. I això és el que he pensat. Algun programa musical o alguna xorrada a la tarda per compensar. Després, què passarà amb el format aquest de l'home 10? Doncs aquest seguirà també. Els matins, a les 10, fins, no sé, fins a l'hora que ens cansem. I es dirà Canta Mañanas i ho farem en castellà, per veure si aconseguim pujar d'audiència. I ja està, crec que amb això tot està perfecte. Després hi ha un programa de cinema, de terror o de cinema en general, no està molt clar, que seria en castellà també, però també esporàdic, en plan el toca-me-la. També a les tardes. Però bueno, ja veurem, perquè igual em moro amb tantes coses. M'he d'organitzar l'agenda, però vaja, que la idea és fer tot això. La imatge visual. La de l'home 10 a les 10 s'ha de renovar tot. S'ha de renovar... perquè serà a les 10 de la nit. Aleshores he de renovar la intro i fer-la més nocturna. I això de... els banners tampoc ja no valdran. Tot improvisat o amb temes estranys com el del tigre? Pues... he de fer tota la imatge visual nova de l'home 10 a les 10. S'ha de fer més nocturn, un tema nocturn, de night show. I la imaginaria de l'home 10, o sigui, de lo del Canta Mañanas, aprofitaré la intro de l'home 10, això sí que l'aprofito, però pel Canta Mañanas, i és l'única cosa que aprofito, no? Els banners i tot això també els he de fer de nous, i el disseny, si pogués fer-lo nou, doncs fantàstic, si no, doncs ja veurem. Ah, i per cert, que veig que no tinc el banner del Club Xusca-Trusca, ja deia jo que faltava alguna cosa aquí. Ara ho arreglo.
Cachis. Jo el que veia és que Superport s'ha adormit. Sí, Superport, que és que se m'ha desconfigurat tot. Vaig fer una reinstal·lació. A veure, que estic... Vaig fer una reinstal·lació de les coses i se m'ha tot mogut de puesto. Ara estic buscant a veure on estan les coses. Bon dia, món imaginari. Ara vés a saber on he fotut el bàner del Club Josca Etrusca. A veure, disseny Jau, bàners Jau, aquí està. Hauria d'estar aquí, vaja. No, no ho veig. Vaja rotllo. Bueno, ja ho arreglaré. Bueno, no sé si val la pena tampoc, perquè per 2 dies que queden. Però bueno, ja ho arreglaré. I el Superporc, bueno, de seguida que el trobi. He vist per damunt la conversa d'agafar el nom de Pesadilla en el stream com si fos un programa quan podria ser sempre. Sí, això seria el programa de cinema. Pesadilla en el stream. Vaja, m'he perdut les novetats. Fes recordatori abans d'acabar el programa. Vale, sí, ja ho faré. Bueno, recordeu-me el recordatori. Recordeu-me que recordi el recordatori. A veure... Vale, ja està, ja sé on està el GIF animat de... Ja sé on està el GIF animat de... Del Xusca Trusca. Mini Club Xusca Trusca. Catxis. Ja està, ja l'he col·locat. Mireu que bé queda. Oi... Ja està, pues sembla que funciona, en els dos ja el tenim col·locat, fixa't. Ara només falta trobar el Superporc i ja ho tenim. Ai, Superporc, on estàs? Superporc. Superporc està... Crec que estava... On l'hem posat, el Superporc? Què, Picarón? Ah, però si ho diu aquí. Twitch útil Superporc 11. Vale. Twitch útil Superporc 11. OneDrive. Jau Twitch. Útils. I Superporc 11. Ja ho tenim. No es veu. Ara es veurà, ara es veurà. S'està descarregant del núvol. Però vaja, que totes les novetats crec que són més aviat bones i que són perquè tot vagi millor. Serà un èxit. Ja tenim el Superporc. També funciona aquí, a tot arreu funciona. Molt bé, estic content i orgullós. També tenim la càmera. La càmera sexy també funciona? Sí, funciona. Funciona tot. Mireu la càmera sexy. Hola, guapos. Ja està. Ja t'has acabat el Superport. Tot apunta a que continuarà. Sí. És que no es podia acabar una història tan gran. Amb tan poques pàgines. 60 pàgines. Necessitaríem... El Superport hauria de ser una bíblia. Hauria de ser com la bíblia de gros. Més o menys unes 1.000 pàgines. Per Bebé Llorones li dediquen 7 milions d'euros per fer la sèrie animada. Per quan un pressupost per fer la del Superporc amb mi, és clar? Bueno, no sé, tu tens 7 milions d'euros. Bebé Llorones? Què és Bebé Llorones? Hòstia! Estic mirant-ho i estic quedant-me de pedra de lo que és el Bebé Llorones. A veure... Estic intentant que entengueu el que és el Bebé Llorones. Aquí està. Són unes nines molt lletges.
Un negoci multimilionari espanyol triomfant arreu del món. Són aquests bitxos. I què estan, plorant tot el dia? Bebé llorones, cry babies. Són tots iguals, no? Han fet un disseny d'un ninot i ja els han fet tots. Aquest li canvies els cabells, aquest d'això, és igual, és la fórmula Barrufets, no? Crees un personatge i el multipliques per 100 i ja tens la sèrie feta. Això és magistral. A veure, a mi no em diguin que no. Primer cop que ho veig, diu. És que és boníssim. Fas un sol dibuix, el multipliques per 50 i li poses cabells diferents i ja triomfes. És que és boníssim. A veure, mira, si són iguals tots, són exactament iguals. Després dius que el ros és tímid. El de cabell rosa és valent. El de cabell, no sé, marró, és covard. I ja està, ja ho tens. A triomfar i a guanyar bitllets. Com es nota que no teniu fills reconeguts i nebots? Jo que jo sàpiga, no. Però m'agradaria, eh? M'agradaria jo, des d'aquí, si alguna voluntària necessita un pare. Jo fa temps que vull, però no he trobat la persona adequada. Bueno, no la persona adequada, no. No he trobat ningú que volgués tenir fills. Ai, bueno, sí, de fet algunes nòvies fa molts anys potser volien, però clar, suposo que esperaven que hi hagués una situació millor o no sé. En fi, no són temes de parlar aquí ara. Què més? Bueno, sí, que hem de fer el programa, se m'havia oblidat. Molt bé. OneNote. Deixem que obri el programa. Ja s'està obrint. I home, 10 a les 10, no estem fent? Sí, home, 10 a les 10. Doncs sí, a partir de la setmana que ve, com us deia, ja no tindrem totes les... Bueno, com que serà l'home 10 a les 10, se seguirà fent, però es farà a les 10 de la nit, vale? Això és el que abans he explicat. I, bueno, com que es farà a les 10 de la nit, oblideu-vos del Santoral, el Dia Internacional, les novetats de no sé què, els aniversaris dels famosos, tot això no. Ni els diaris tampoc, res, tot això fora. I el plantejament del programa serà diferent. Serà d'un altre tema i serà més en plan night show. Canviarem la intro, canviarem els gràfics de tot i a veure què farem. Si algú s'avorreix i em vol ajudar a fer uns gràfics, ja sabeu, aquí estem. De tota manera, la fórmula de l'Home 10 sí que seguirà amb el programa aquest que es dirà Canta Mañanes, això sí. Però el que és l'Home 10 com a tal, que no s'acaba, sinó que canvia, canviarà de look. El Santoral passarà al Canta Mañanes. Però en l'home 10 ja no. En l'home 10 ens dedicarem a altres coses, a parlar de coses que són un 10. Per mi, clar, evidentment. Serà un programa més a l'estil... Si fins ara estava mirant-me en la Maripau Huguet, o en, jo què sé... Sí, exacte. Abans em mirava en Maripau Huguet, Salvador Alsius, i ja si em venia amunt amb la Lídia Heredia. Però avui dia, vull dir, a partir d'ara m'emmirallaré en mites com, jo que sé, Àngel Casas,
El màgic Andreu o Jacint Casademont. Sí. El Canta Mañana serà això mateix, el mateix d'ara, però sumant-li uns tocs de toca-me-la. O sigui que hi fotré, per justificar que es diu Canta Mañanas, li posarem alguna cosa de moments de karaoke també. Vale? Així que serà una cosa màgica, una barreja d'informatiu matinal i musical. Senyor Bax, home, sí, senyor Bax és el meu preferit. El senyor Bax va fer Filip Prim, però va fer algun concurs també, no? A part de l'1, 2, 3. A TV3 no va fer un concurs? Que era molt bo. Ara no me'n recordo. 3 i l'astròleg, exacte. Sí, era boníssim allò. 3 i l'astròleg. Ostres, allò sí que era un gran concurs. Jo tenia el joc de taula i tot. Ostres, que bo. Senyor Bax, per mi, és el John Cleese català. És com la cúspide de les presentadors catalans. Senyor Cordells estava divertit al principi, després quan van fer això del mic ja no m'agrada. El Ninot m'agrada, però les històries que fan no. Però les històries del senyor Cordells del principi em semblaven molt bones. El mic no. No gaire, vaja. Tampoc puc dir que sigui un desastre. Uf, avui és què? Dimecres ja? Dimecres, sí. I això vol dir que els dimecres què fem? Número, bueno, hem de dir el número de programa. Avui és el número 85. I el programa d'avui el dediquem al senyor Bax, en pau descansi. Pobre home. El temps actual. El temps actual... Doncs fa bon dia. Fa bon dia en general. Es veu un dia maco a fora del carrer. I no es veuen oranetes, no se'n veuen avui. Què més? De veritat ho deixaràs el programa 87 i no el 90 o el 100? Bueno, aquí també hi ha una cosa. Que és que el programa no el deixo. El programa segueix a la nit. El que no sé si continuarà, si hem de continuar la numeració... O si hem de començar de nou, perquè és una mica un canvi. Però al cap i a la fi és el mateix programa. Bueno, al cap i a la fi és el mateix nom, no el mateix programa, és un programa una mica diferent. Bueno, té en comú que surto jo. I que espero que vingueu vosaltres també. Continuarem amb la numeració, pues sí. Sí, millor. Continuem amb la numeració i el Canta Mañana sí que començarà del 0, clar. Bueno, del 0, de l'1. Però vaja, que tinc feina, eh? Perquè si tinc que fer totes aquestes coses, no cal que no m'encanti. Vinga, va, anem a mirar... Quin sant és avui? Avui és Santa Helena i Sant Agapit. Agapito. Sant Agapit. Santa Helena i Sant Agapit. Què us sembla? Algun Agapito a la sala? I això que falta les emissions dibuixant 5 planes de Superporc al mes i ja poses 2 mesos sense fer-ho. Ah. Sí. Bueno, he tingut una visió i sigui com sigui s'ha d'encabir la història de l'Indiano Jaumes en el pròxim Superporc. O sigui, em posaré a fer virgueries amb el Photoshop o el que sigui, però ha d'estar barrejat. I les històries, els còmics de l'Indiano Jaumes i el Superporc els barrejaré, però ja no només ficar el còmic sencer, sinó entremig del còmic de l'Indiano ficaré pàgines del Superporc. Perquè les coses passin a la vegada, vale? I perquè no tot sigui Indiano de cop i volta, saps? I amb això ja tinc mig tomo 2 acabat. Només he de dibuixar unes 30 pàgines de Superporc i ja ho tenim. Redibuixaré alguna cosa, però no tot el còmic. Quan ho petis en castellà no t'oblides dels teus fans que hi som des de l'inici. Bueno. Tampoc no sé si ho petaré, però no sé, tinc la sensació que anirà millor. I també anirà millor l'home 10 a les 10 de la nit, suposo.
Ja veuràs, quan un ho peta en castellà, vindran tots els catalans a veure'm després. I diràs, però bueno, això què és? Per què no veníeu a veure'm els matins abans, eh? Eh? Pallassos? En fi. És dur el camí que he de seguir, és dur haver-me de convertir en un nou referent d'internet, en un nou referent del món de l'stream. I també, bueno, serà dur pels pobres Ibai, Auronplay i companyia que se'ls ha acabat el regnat, no?, una mica, amb això de que jo em posaré a fer al matí. Bon dia, Canarrama. No sé si t'he dit bon dia. Necessito aigua. Ara vinc. Canarrama, ja li vaig dir ahir. Uf, ja estic aquí, Canarrama. Vinga, sucre. Bueno, hauré de perdre aquest costum de beure tant de suc, aigua amb sucre, però bueno, no, de cara a la setmana que ve m'ho plantejo. Ai, una mica d'estèvia tampoc no aniria malament. En fi, continuem amb el festival del dia. Avui és el dia internacional de... Avui no hi ha cap dia internacional. I tal dia com avui, 18 d'agost, va acabar el festival de Woodstock l'any 69. Ai, ara tinc que estirar. M'agrada la gent pacient, m'agrada. M'agrada la gent amb paciència. És una de les coses que falta en aquest món. Ui. Ja està. L'any 1949, tal dia com avui, també es va fundar la marca Adidas, fabricant de sabates i roba esportiva a Alemanya, un puesto que es diu Herzogenaurach. També a Alemanya, tal dia com avui, l'any 41, en Hitler va ordenar l'eutanàsia sistemàtica dels malalts mentals, mare meva. També tal dia com avui, el poeta García Lorca va morir fusellat pels franquistes, o sigui que vaya dia avui. L'any 36. O sigui, la persona que menys mal havia fet. I tal dia com avui, l'any 72,
La sonda Lluna 24, enviada per la Unió Soviètica, va aterrar a la Lluna. I va ser l'últim trasto que va enviar a la Lluna a la Unió Soviètica, l'any 72. Ja no ha enviat més coses. Va dir, ja està bé, d'enviar merdes allà. Un detall. Gràcies, Unió Soviètica, per deixar d'enviar deixalles a la Lluna. I ara continuem. Bueno, anem a mirar que si s'ha estrenat alguna cosa. Ahir vaig estar mirant a Netflix, ni que fos per curiositat, no? La sèrie aquesta de Jupiter Ascending, de superherois, que van diuen que ha sigut un fracàs, que no hi haurà segona temporada. I parlaven com si fos superdolenta i m'ha semblat bastant bona. Els dos primers capítols que vaig veure no semblen dolents per res. O sigui, no sé. Té punts de tant en tant una miqueta més sanguinaris que si fos una cosa Marvel, però a veure, tampoc veig una gran diferència de qualitat, eh? Ara, que si t'has llegit el còmic i es veu que el còmic és molt millor, això ja no ho sé. No m'he llegit el còmic. Què més? Veig que s'estrena a Netflix una cosa que com a mínim el pòster té bona pinta. Anem a posar-ho. Veieu? Aquesta cosa. El pòster té pinta bé. Ah, però és un dibuix animat, no? Sí, no sé què és. Una pel·lícula xinesa. La història té lloc 3.000 anys després de Neza No Nao Hai. O sigui que és una segona part. El pòster mola molt. Aquest pòster és el millor pòster que he vist d'uns dibuixos en molt de temps. Però, bueno, sembla que la peli no, serà una peli no tan guai. Però el pòster és xulíssim. Guaiteu el pòster. Un superpòster. No sé la pel·lícula que tal, però el pòster és molt xulo. I res. I ja està. De les altres coses no coneixo res. De moment no sé dir-vos, no sé dir-vos. No sé. Que continuï la festa. Ah, per cert, avui en el cinema també s'estrenen pel·lícules, perquè avui han adelantat el dia de l'estrena de les pel·lícules, així que què fem? Adelantem l'estrena, adelantem el tema de parlar de pel·lícules avui? Perquè s'ha estrenat quasi tot avui. Avui a Spain s'estrena pel·lícules com Free Guy. Free Guy, no és una pel·lícula sobre l'orgull gai, és una pel·lícula Free Guy, en anglès vol dir tio lliure. Xicot lliure, no sé com dir-ho. És aquesta pel·li amb en Ryan Reynolds, que veureu que l'anunci no para de saltar. Hola. El públic s'ha quedat mut amb aquest gir dels aconteciments. Quin gir? Free Guy. Aquí tenim aquesta pel·li. Ah, sí. Doncs ja veieu, en Ryan Reynolds, en la seva salsa, fent una mica el pallasso, que li agrada a ell. I ja està, amb aquesta comèdia de ciència-ficció, sembla, no? Comèdia, acció, aventures, fantàstic, videojoc. És el tema. Aquí està. Ryan Reynolds, Jodie Comer, que aquí sembla Michael Jackson, Lil Rel Howery, Utkarsh Amdukar, Joe Kerry i Taika Waititi. Mira, el Taika Waititi, aquest tio és un picaron. Jo estic escoltant atentament, diu l'amor imaginari. Sí, sí, molt bé, així s'ha de fer. Ryan Reynolds, mireu, aquest noi guapo, però que és tan pallasso que jo ja no sé si el pot seguir veient guapo. Comèdia, acció, aventures, fantàstic, videojoc. Un home descobreix que en realitat és un personatge dintre d'un videojoc. Mira, igual que l'argument de la pel·lícula de Chachi que vaig escriure jo. No era ben bé això, però
Anava per aquí. Guy, Ryan Reynolds, treballa com a caixer d'un banc. És un tio alegre i solitari al que no l'amarga res. Fins i tot si l'utilitzen com a hostatge durant un atracament al seu banc, ell segueix somrient. Però un dia s'adona que Free City no és exactament la ciutat que ell creia. I descobrirà que és un personatge no jugable a dintre d'un brutal videojoc. Ara que sap que és un videojoc, en Guy, acompanyat per Molotov Girl, Jodie Comer, decidirà enfrontar-se a tots els villans, a tots els dolents que estan acabant amb la ciutat, vaja. Li presentaries aquest noi a la teva mare? El portaries a un menjar familiar? Home, no sé, a ma mare crec que li agrada. Igual se'l lliga. Cinemania diu que, tot i el seu deshumanitzat fons, Free Guy és tubeta, lluminosa i molt romàntica i sap com beneficiar-se d'un repartiment entregat. O sigui que sona a mala crítica, però sembla que és una bona crítica. Hollywood Reporter diu que la bona notícia és que podria ser la pel·lícula basada en un videojoc més entretinguda, fins avui dia, disfrutable xorrada estiuenca. Variety diu que és una barreja de Matrix i Lego Movie. Entertainment Weekly diu que és un gènere on l'autoconsciència i el... Bueno, de quin videojoc es basa això? Es basa en un videojoc real, això? Free Guy Videojoc. No es basa en cap videojoc. Crec que no es basa en cap videojoc. I no acabo de llegir que sí, aquí. Bueno. L'Entertainment Weekly diu que és diversió amb cor. IndieWire diu que és una premissa tan entretinguda i amb tant de potencial que és una pena que es gasti en una pel·lícula Disney. És Disney? Aquí diu 20th Century Studios. On veu el Disney? És que no sé, els crítics van tan de guais, els hi fotria una pallissa a tots, que ja veuries. The Guardian. Reynolds ven amb eficàcia la seva idea tonta. Poca gent escriurà una tesi sobre la pel·lícula, però té valor com a entreteniment. The Guardian, que són uns altres que van de guais, li dona 3 estrelles. Tot i van de guais, però al final accepten que està bé la pel·li. USA Today diu que és com un abraç, com una abraçada càlida i que té moltes coses admirables i que el més impressionant és que és profunda. Té moltes coses a dir sobre el poder del llibre del lliure albedriu. Pues molt bé, ja la veurem. I aquí de la gent que l'ha vista, hi ha un que li dona un 5. Hi ha un que li dona un 8. Un altre que li dona un 8. I un que li dona un 7. Pues molt bé. És com si estessin dintre d'un GTA, no? O alguna cosa així. O dintre d'un Fortnite. És igual. Seguim, que segueixi la festa. Avui també s'estrena D'Artagnan i los tres mosqueperros. És aquesta aberració basada en el clàssic dels anys 80, que ja
Gran sèrie, la primera temporada, evidentment, perquè van fer una segona temporada que els espanyols van venir-se amunt i van voler fer ells sols la sèrie amb una quarta part del pressupost de la primera i van fer una autèntica merda que hauria de ser penada amb, jo què sé, amb tortures, jo crec. Tortures i presó. La segona part de D'Artagnan que van fer. Per la cosa més decebedora de la història. Mentre que la primera temporada era una obra mestra, pràcticament, la segona temporada d'Artacan era escombraries directament. Era un vòmit tirat a la cara de l'espectador. I en aquesta segona part de, diguem, tipus vòmit, l'han fet ara 3D. Perquè això, bàsicament, és agafar la història de la primera part que van dir, hòstia, la segona part era una merda el guió. Què fem ara per fer una altra pel·li espanyola de mosqueperros? Diu, pues agafa el guió de la primera part, que més o menys és el que fan, agafen l'argument de la primera part de la sèrie, i fota-li un renderitzat del teu cosí Pepito, no? A veure, que no dius que s'ha comprat el Photoshop? Pues a veure, que l'aprofitem, no? Sí. Sí, la cançó d'inici era boníssima i els dibuixos eren molt bons. I el més interessant... Ai, perdó, que se'm veu allà tot petitet. El millor de tot és que el guió era superintel·ligent. Era un guió que respectava moltíssim la novel·la de Dumas. O sigui, no s'hi pixava, com per exemple... Com va fer la continuació, no? Que allò era una aberració. Jo crec que ho van fer els creadors dels Fruitis o alguna altra persona així dedicada a torturar criatures. No sé, de veritat que no ho entenc el que van fer amb aquella sèrie. I el pobre Dumas, que mai pensen en ell, que li han agafat els personatges i els han convertit en xutxos. Sí, bueno, però tot i ser xutxos, era bastant més fidel la versió dels mosqueperros que moltes que s'han fet en persones. Rotllo la de Sting. Ai, la de Sting. Bueno, sí, que cantava Sting la cançó. Com es deia aquella versió? Los tres, no sé, una que van fer dels Tres Mosqueteros, que sortia també la Mila Jovovich. Han fet autèntics desastres amb els Mosqueteros, bueno, que sempre són entretingudes, però s'hi pixen a la història. I en canvi, la sèrie de D'Artagnan adaptava les coses més importants del llibre. Per mi, la millor versió dels mosqueteros és Los Mosqueperros i la de Gene Kelly. La del Gene Kelly amb l'Anna Turner, crec que era. Cinemania diu que els retocs són mínims, és una animació en 3D però que manté la candidesa original del 2D. Reflexa de la nostra ingenuïtat d'aleshores. Té algo meravellosament retro en ella, particularment perquè s'assenyeix als fonaments bàsics de la història de Dumas. Diu The Guardian. Però és que els dibuixos són molt lletjos, tu. A veure. Ara em surt un anunci aquí, del Paco León. Me cachira, però què és això? Ah, que està parlant de posar veu al d'Artacan o què? No. Què carai és això? Ah, és un anunci de beguda alcohòlica. I això què té a veure amb d'Artacan, tu? Li dono a d'Artacan i em surt aquest anunci de beguda alcohòlica. Mira, aquí està. Tràiler oficial. Una altra vegada, Para mí publicitat. la creatividad es una... Cállate, Paco León. Para mí la creatividad es tomarse un buen lingotazo de Bombay Sapphire. Y oye tú, todo ya sale rodado. Me salen las ideas, que es un contento tú. Ah, vale, es que no lo veis porque me tapa el móvil que tengo aquí de cámara. Bueno, es igual. A veure, tot és readaptat exactament dels dibuixos de la primera temporada,
Però fixeu-vos, estan molt mal fets els dibuixos. És que, a veure, no, podíeu haver invertit una miqueta més. La base no està tan malament. Están en peligro. Estará en mis manos. És que té algo que podria haver sigut bona, però li falta algo, jo que sé, un renderitzat o algo, li falta algo. Es queda a mitges. Però la història, evidentment, no han agafat la segona part que van fer horrible, sinó que han resumit tota la temporada 1 en una pel·lícula. Bé, a lo millor es pot ser entretinguda. A veure, ara m'estic rectificant, però que li falta a nivell de dibuix està molt... Està una miqueta verda, li falta, li falta. I el d'Artacan no és ni la meitat de maco que era en 2D. És que estan molt mal fets. Sí, són lletjos, són lletjos. I això què és? Què els hi passa a aquests? Protecció i placer. Què més se puede pedir? Durex. Molt bé. Gràcies, Durex, per aquest consell. Pues jo què sé, fills meus. Igual m'he passat criticant-la, però està fet... És un producte massa per crios petits i que li falta el toc que tenia l'original, que podien veure les grans i petits per mi. Ningú l'ha vist encara, a part del diari The Guardian i Cinemania, que diuen que està tan bé. No sé, a mi em falla una mica el disseny dels personatges i el renderitzat i li falta una miqueta més de qualitat. Però bueno, veig que esforç n'han posat, com a mínim això sí. Bueno, va, ja callo d'aquesta pel·li. I anem a Un bocado exquisito. Pel·lícula de Dinamarca, Suècia i Zentropa, que no sé què és Zentropa. Té un bon pòster, aquesta pel·lícula, també podem dir. Mireu quin pòster més xulo. Amb el Pop aquest aquí sobre, pobre Pop. I tot és... Estan sobre una taula plena de menjar. Una pel·lícula de Mr. Boe. Christopher Boe. Romans, drama romàntic. Dedicat al tema de la cuina. Maggie i Carsten dirigeixen el popular restaurant Malus a Copenhague. S'estimen, tenen dos fills i tot el que volen. O gairebé. Els hi falta l'estrella Michelin, per la qual estaran disposats a sacrificar qualsevol cosa per tal d'aconseguir el seu somni. Però durant aquesta lluita per aconseguir això s'obliden de que els bocats de que les coses bones de la vida es gaudeixen millor junts, val? Cinemania li dona com un aprovat i no hi ha res més. No sé què tal serà. Ara anem a Barbie Big City Big Dreams. Aquesta pel·lícula que Bowman estava desitjant que sabigués que parléssim d'ella. Barbie Big City Big Dreams. Com s'estrenen aquestes coses en cinema? Jo no ho entenc. Això no hauria de ser directe a vídeo, com sempre ha sigut tot lo de Barbie? Si han de fer una pel·li de Barbie per cinema, per què no li deixen que ho facin a l'equip de Pixar, els que van fer Toy Story? O per què no li deixen els que van fer Lego Movie, que ho facin ells? Potser et faran una bona pel·li de Barbie, però aquesta cosa és com... dibuixos creats directes per vídeo, per nens. Deixa'm veure si hi ha algun tràiler. Efectivament, hi ha un tràiler. No, un altre cop hi ha aquest tio, en Paco León, dient que quan s'empitona m'ho deixa saltar. No es pot saltar. El tema del Paco León surt cada cop que intentes mirar un tràiler, et surt un anunci d'això. Jo crec que aquests de Cinemania... Mira, aquí està el tràiler. Ai, Cinemania, anava a dir... I made a new friend, and guess what her name is?
Em saltarà el copyright per posar un trailer de la Barbie, és que té tela això. Bueno, en defensa de la Barbie, he de dir que l'animació fa més bona pinta que les pel·lícules de Barbie que en el seu dia vaig veure. Perquè ma mare es va comprar, me'n recordo quan era petit, va comprar la pel·lícula Barbie Princesa Cisne, perquè la volia veure ella, no per nosaltres. I la vaig veure i sí que han avançat una mica en l'animació, però bueno, tampoc està molt, molt allunyat de lo que seria els gràfics dels Sims, eh? Sembla que estigui veient The Sims, la pel·lícula. Jo la veuria, jo no. Té molt mala pinta, la veritat. A veure... Però res, fins aquí Barbie i ja està, les altres són... Bueno, Barbie ja es va estrenar el 13 d'agost, es va estrenar la setmana passada, eh? Barbie en principi ja l'havíem d'haver llegit la setmana passada. Doncs sí, Barbie és una noia ben maca i no m'agrada. Ah, vale, 18 d'agost. Hòstia, estic sec. Havia vist un 13. No veig bé. M'ha ballat la vista. En lloc d'un 3 he vist un 8. En lloc d'un 8 he vist un 3. Perquè aquí la del costat és 13 d'agost. Jo aniria a veure, de les que ja anaran cartellera, aniria a veure Free Guy. Escape Room 2 i ja està. Espera't un momentet. Free Guy, Escape Room 2. Esquadron Suïcida ja l'he vist. Jungle Cruise també aniria. Space Jam si em conviden. I La Purga també l'aniria. La Viuda Negra, si encara està en algun cine, també aniria. I ja, mira, aquesta Operació en Camarón és molt bona, ja la vaig veure. La veritat que està molt divertida. Encara que sembli mentida, perquè dius, no pot ser, això no pot ser bo. Amb aquesta pòster, aquesta pel·li no pot ser bona de cap manera, no? Veus el pòster... Dius, això ha de ser un autèntic bodrio. I no, és de les millors comèdies espanyoles que he vist en els últims 10 anys. Molt divertida. Aquest tio, el Julián López, un puto geni, li haurien de donar 10 Oscars. I també aniria a veure aquesta pel·li que es diu En un barri de Nova York, que m'han parlat molt bé i que és musical i em dóna ganes de veure-la també. I Cruella també l'aniria a veure, em sembla que està encara en algun cine, i també aniria a veure Un lugar tranquilo 2. Aquesta també la vull veure. Després The Conjuring l'aniria a veure, però ja l'he vista i ja està. De moment aquestes són les que ara mateix estan en cartellera i aniria a veure, què us sembla? I, bueno, intentaré no ser tan dolent amb pel·lícules tipus D'Artacan i la Barbie, perquè no vull ofendre ningú. Bueno, però és que si no ofens a ningú, al final la vida és avorrida. Anem a... Bueno, ja hem acabat amb els diaris. Ai, amb els diaris. I els diaris no els hem tocat avui. Anem a mirar una miqueta els diaris, anava a dir. Ah, bueno, espera, falta també saber qui fa anys avui. Avui fa anys Robert Redford, que fa 85 anys... Edward Norton fa 52, Patrick Swayze en fa 69, però ja està mort, o sigui que fa 69 anys que va néixer, però el pobre home va morir i ja no sé quants anys fa que va morir, ja fa ben bé 15 anys que va morir, no?
Josephine Langford, fa 24 anys. La Madeleine Stowe, que per mi era un dels meus mites eròtics als anys 80, 90, 63 anys. Caramba, tu com passa el temps. En Christian Slater, fa 52 anys. En Christian Slater, sabeu qui és, no? És aquest paio que té aquesta cara. La Madeleine Stowe és aquesta noia tan guapa que va fer pel·lícules... Guaita que guapa. Va fer pel·lícules com ara... Revenge, no? Revenge, amb el Kevin Costner. I també va fer 12 monos. I moltes altres pel·lícules. Què és aquest cabell tan llarg de color lila? Què més? Estic fent una ullada ràpida a veure si veig més famosos que valgui la pena felicitar, així que jo conegui. Pues a veure, així a primera vista, no. Perquè a veure, Daniela Lombroso qui és? No hi ha ni foto. Sí que tenen una bona base de dades aquests de Sense Cine, eh? Passa que els hi falten fotos. No, IMDB no seria, no. Christian Slater, el nom de la rosa, sí, sí. Ui, han retingut un missatge d'en Canarama perquè el moderador automàtic ho troba polèmic. La paraula jo faig es veu que es la considera pornogràfica. Per què? Doncs sí, el Canarama diu que el dissabte fa anys. Aquesta noia, Josephine Langford, què ha fet? Pues ha fet After en mil pedazos i una sèrie de pel·lícules romàntiques. Siete deseos i After, Almas perdides. Quantes són? Tres pel·lícules ja d'After? After más After en mil pedazos, que és una peli romàntica que en fan, ja n'han fet tres. Ah, són quatre ja pel·lícules. Mira, After, aquí empieza todo. After en mil pedazos. After, almas perdidas. After ever happy. Ja són quatre pel·lis d'After, que és això, com 50 sombres de Grey. Ella és una delicada estudiant, filla responsable i nòvia fidel, amb grans aspiracions de cara al seu futur en el seu primer any d'universitat. El seu món canvia quan en un viatge d'autodescobriment i despertar sexual coneix el fosc, rebel i misteriós Hardin Scott. Adapta les exitoses novel·les d'Anna Todd. Vale, vale. I què passa a la segona part? Us preguntareu, no? Bueno, ja el felicitarem dissabte, no? En Canarama. Bueno, igual no ens veiem. Si no ens veiem, felicitats. A veure, After... Hem vist l'argument d'After, primera part, però jo em pregunto, i què passa a la segona part? Què li passa a aquesta dona? Doncs a After en mil pedazos, ella descobreix que el noi l'ha traït, el noi de la primera part, i s'ha acabat la història d'amor. Com va ser tan tonta per ser enganyada? Com va estar tan cega? Mentre fa aquestes preguntes, intenta sobreposar-se d'aquest dur cop, d'aquest cop tan dur. L'altre, el noi, se n'adona que l'ha cagat i intenta recuperar la noia, però haurà de lluitar molt. I els secrets del seu passat, perquè sempre els galants romàntics han de tenir un passat fosc, seran un obstacle per aconseguir-ho. Total, que al final quedaran junts. I quan anem a la tercera part... Almes perdides, a veure què els hi passa a la tercera part a aquests dos. Tot i que la història d'amor entre la Tessa, la noia protagonista, i el noi ha passat per moltes complicacions, ara sembla que ara estan amb més merda que mai avui, en aquest capítol tercer. Els secrets que surten a la llum de les famílies dels dos posen en perill la seva relació i futur junts.
La vida de la noia es comença a trencar en mil trossos. Bon dia, nostàlgia pop. I ja res és com abans, tot i que sap que ell l'estima, tots estan rodejats de gelosia, odi i perdó. Odi i perdó, que raro, no? Fins ara l'amor era suficient per mantenir la seva relació, però de veritat segueix valent la pena? Carai, quin drama. I a la quarta part, jo deixeu-me que m'estic esverant amb aquesta saga. A la quarta part, que sembla que sigui el final ja, han aconseguit que una vegada més que el seu amor reneixi i la seva unió floreixi. Com que ha sortit la veritat de les famílies dels dos, s'han adonat de que en realitat això els uneix i que no són tan diferents un de l'altre com es pensaven. Ella ja no és aquella noia dolça i bona que va arribar a la universitat i ell ja no és el noi cruel del qui es va enamorar ella, que li agraden els nois cruels. Ella és l'única persona capaç de comprendre, entendre i calmar la ferocitat d'aquest mascle alfalfa que ha trobat. Però el secret que amaga, es veu que encara amaga un secret, no n'hi havia prou amb quatre pel·lícules perquè encara guarda un secret el tio, és tan gran que provoca que ella... Ella té un secret ara. Ella té un secret. I ell s'allunya d'ella per culpa d'aquest secret, tu. Me cachis la mar. Bueno, acabarà bé, no? O faran una altra part, perquè ja porten quatre. Si fas quatre pel·lis, per què no fer-ne sis? Amb la història d'amor d'aquest parell. Bueno. I ja que hem acabat de llegir aquesta interessant saga, bon dia. He dit ja bon dia, no? En Víctor? Sí, bon dia, Víctor, un altre cop. Anem a mirar el diari. Diari ara i bueno, avui anem al revés. Anem a fer els diaris al final. L'angoixant viatge d'un traductor afganès per tenir plaça en un avió espanyol. Els talibans asseguren que les dones podran treballar segons les normes de la llei islàmica. El preu del burca es multiplica per 5 a Kabul. Qui són els homes forts dels talibans que dirigiran el nou emirat? Pues una colla de primitius. Afganistan, crònica d'una ficció. Res, notícies. Aragonès avisa l'Estat que hi haurà moments de xoc si no encarrila la solució política del conflicte. Com es nota que en Jaume vibra amb els drames romàntics? Sí, bueno. En realitat sí que m'agraden les coses romàntiques. El que no m'agrada és el cutrisme romàntic. Per exemple, 50 ombres de Grey, la primera em va semblar, bueno, entretinguda. La segona em va fer gràcia. La segona part em va semblar una comèdia divertida. I la tercera em va semblar infernal. Em va semblar un desastre que es carregava en tota la saga. I molt tòxica. Horrible, horrible. Anem a mirar un altre diari. El periòdico. La pandèmia dispara el preu global de la vivenda. Mira, només ens faltava aquesta. El temor d'una bombolla immobiliària torna a Espanya. Un altre cop. Però si no hem sortit mai de la bombolla immobiliària. El cost de les vivendes noves arriba al nivell més alt des del 2010. A la puta meva. Em perdó. Autonomies i ajuntaments s'ofereixen per acollir refugiats afganesos. Sí, a veure si és veritat. Campi qui pugui, el col·lapse meteòric de l'exèrcit afganès. Catalunya endureix els requisits del toc de queda que seguirà en 148 municipis. Interior i Ceuta mostren el pacte amb el Marroc per justificar-se. Dues detingudes per estafar 43.000 euros a gent gran que vivien sols amb falses revisions de gas. Uf. El Maldà projecta 4 films per només 5 euros avui. 4 pel·lis per 5 euros. I quines pel·lis passen?
Els cinèfils més veterans pot ser que enyorin aquelles dues paraules que figuraven en molts cines, sobretot de reestrena de fa dècades. Sessió contínua. I és que abans, estimats milanistes, hi havia sales en què t'hi podies passar tot el dia. I els que tenien gana de pel·lícules veien un programa doble i fins i tot en repetien alguna. Cert. Ara sembla que fins i tot una pel·lícula d'hora i mitja cansa, tot i que ningú li posa peros a veure una desena de capítols d'una sèrie seguits. Això també és veritat. Doncs bé, per als que encara figuren entre la selecta minoria dels hàbits cinèfils, segueix en funcionament el local favorit dels cinèfils, que seria el Maldà, que ofereix la possibilitat de veure tres o quatre pel·lis diferents en versió original en una mateixa jornada pel preu d'una. Ara fan una promoció que fins al 12 de setembre les entrades costen 5 euros. Fan la pel·lícula coreana Minari, història de la meva família. Després fan El poeta i El espia, una altra pel·lícula italiana. Fa bona pinta. Després fan la pel·lícula El peso de la ley, que no sé quina pel·li és aquesta. Després fan... Mira, per exemple, si anem demà, dijous, al Maldà, podem veure El fotógrafo de Minamata, amb Johnny Depp. Després podem veure First Cow, és una pel·lícula tipus western amb una vaca. Queridos camaradas, una espècie de... L'últim treball del director Andrei Konchalovsky, que va dirigir Tango i Cash. Bueno, i jo què sé, i una altra pel·li de màfies i altres coses. O sigui, no és que ho expliquin gaire bé, l'article no s'entén una merda, perdoneu. No sé com l'han escrit, l'Eduardo de Vicente anava una miqueta marejat a l'hora d'escriure això, no sé. I res, està molt avorrit els diaris avui, eh? La Vanguardia, el primer avió espanyol per l'evacuació, ja vola cap a Kabul. Bueno, aneu en compte. Els talibans prometen respecte a les dones i moderació, però esgrimeixen la llei islàmica. En sèrio? Prometen això? El turisme low cost crispa els veïns del centre de Barcelona. Què els hi passa? Visitants incívics que llencen llaunes, etc, etc. Però ja està ple de turisme un altre cop. Interior contesta a l'Audiència Nacional que no li compet. No és competència d'ell investigar la crisi a Ceuta. Un motorista guanya a tràfic un pols legal per portar casc amb Bluetooth. Com? Perquè pot escoltar música amb el casco. A veure si trobo aquesta notícia en un altre lloc. Això m'interessa. Motorista Bluetooth. Sí, el Mundo Deportivo ens ho diu. La batalla legal que un motorista ha guanyat a tràfic per portar un casc Bluetooth. La decisió del jutge obre la porta a la retirada de multitud de multes. Pues sí, li han tret la multa a un motorista de 200 euros i de perdre 3 punts per anar amb un casco que porta sistema Bluetooth que reprodueix àudio sense necessitar auriculars.
Segons informa La Vanguardia, el conductor va ser sancionat per conduir utilitzant casco o auriculars connectats a aparells receptors de so. Ara bé, el motorista va recórrer aquesta multa assegurant que el procediment vulnerava la seva presumpció d'innocència, ja que considerava que l'agent de policia no tenia cap prova de que estigués utilitzant el dispositiu. I això és veritat. Quan a mi també a vegades em paren... Bueno, m'ha passat un parell de vegades que anava amb els auriculars d'aquests d'Apple inalàmbrics i amb el patinet i m'han dit els policies, ei, ei, això no. I no m'han multat, gràcies a Déu. Però si m'haguessin multat... Bueno, una vegada anava amb els cascos amb fil i és quan em va parar un poli i em va dir... mira, perquè avui estic de bones o no sé què, però t'hauria de multar 200 euros o així, em va dir també, sí. I jo, perdó, i vaig guardar-m'ho, ja no vaig fer-ho més. Però, clar, si tu vas amb els cascos, qui diu que el tens engegat o apagat? El jutge va estimar que el motorista tenia raó, que el policia no podia saber si estava engegat o parat el casco. I amb aquesta tonteria, doncs, li han tret la multa. Bé, tampoc no és tan interessant com semblava, no? Puf... La Masia reneix amb força per afrontar la complicada situació econòmica del Barça. El ball de la mort que els nazis volien ocultar a Polònia. Uf, mare meva. Però res, fins aquí aquest divertit diari. Anem a canviar de diari, va, últim diari que miro i ja està, digueu-me, jo què sé, un diari que vulgueu que miri. Bueno, si és que hi ha algú connectat, que no ho tinc molt clar. A veure, quanta gent som? Home, som 7, 6, 6 espectadors. I què faig? Si faig el programa en castellà i tampoc hi ha gent, què faig? Que després ja pues, em retiro, ja només queda retirar-me. En blau, què és en blau? Què vol dir en blau? Què em va estar dient aquest home? Ah, el diari aquest, el nacional.cat, en blau. Això. Vols que miri aquest diari? Una mica de safareig. Un actor català es talla per una escarosa ocurrència en una corrida... Això no està en català? Sí, aquí. Un actor català esclata per una fastigosa ocurrència en una corrida a Gijón. A veure, què ha dit? Aquest és el cartell que es va presentar fa uns dies sobre les jornades taurines que tindrien lloc aquest estiu a la plaça de toros asturiana. Abona-te, una fèria insuperable, pregonaven. I certament és difícil superar el fàstic i la indecència moral que han demostrat, i no parlem que també del fet en si de lluir orgullosos una matança de braus. En el cartell s'hi veuen els toreros que han format part, Finito de Córdoba, Ginés Marín, Álvaro Lorenzo, Diego Urdiales, Manzanares, Roca Rey, Daniel Luque, El Juli i Morante de la Puebla. Quedem-nos amb aquest últim i la seva corrida. A veure. Seguidor declarat de Vox, aquest tio, va donar suport actiu al partit feixista d'Abascal en les eleccions andaluses. Ha fet el paperot fent veure que torejava amb Rocío Monasterio i sempre que pot s'omple la boca parlant de les bondats al seu parer del partit ultra. Tot en ordre.
Però ara cal afegir-hi una nova demostració del fàstic que fa el personatge. Hòstia, que van a saco, no? Els organitzadors i tota la gent que ha participat en aquesta fira taurina de Gijón, malgrat maltractament animal a banda, que ja és molt. A veure. Aneu al gra, pesats. Com han vist abans, al cartell promocional apareixen els noms dels nou toreros que trepitjaven la sorra. Com és habitual, no sortien allà els noms dels toros que anirien a sacrificar, però evidentment ha transcendit com han batejat els animals. Noms com Finito, Niñero, Rebujino, Impecable o Turronero. Però bueno, la cosa està en que el torero aquest li va fotre en un dels toros el nom de Feminista. I bueno, pues les feministes evidentment s'han enfadat i l'actor Josep Julien va dir que fan fàstic. Julien parla del brau que li han adjudicat a Morante de la Puebla, que es diu Feminista, perquè el mati. Va, ara provem de fer junts una mica de mentalisme, aviam si em llegiu la ment i endevineu com vull que li vagi la faena. Hòstia, una mica bèstia, però bueno. A veure, jo que sé, és una persona. Potser algun dia es fot un cop al cap, se li desfà el coàgul, que potser té el cervell, i de cop i volta veu la llum i diu, hòstia, què he estat fent amb la meva vida, no? És possible. Resposta èpica a l'actor Ryan Reynolds parlant de Barcelona. És maca, però... Què vol dir amb això? A veure, aneu al gra. És que aquest diari fot abans de dir la notícia et fot la història de la Bíblia. A veure. Rodrigo Cortés va dirigir la pel·lícula Buried, Enterrat. Vale? Amb Ryan Reynolds. Cortés ha començat retuitejant a xarxes un comentari sobre la seva emblemàtica pel·lícula i un dels que ha respost a la publicació ha estat precisament el seu protagonista, Ryan Reynolds, que ha començat elogiant la bonica Barcelona on va rodar durant 17 dies. Ah, ho va rodar a Barcelona tot? A més de desfer-se en elogis cap al director. Rodrigo Cortés és brillant. Ara bé, tot seguit treu a passejar la seva conya i es pregunta, però mai no entendré per què vam anar a Espanya. La pel·lícula transcorre en un fèretre. També té la seva cosa. Immediatament no s'ha fet esperar la resposta del propi Rodrigo Cortés per emmarcar, justificant per què va fer venir a Barcelona i estar-se 17 dies gravant, tot i no sortir d'un taüt. Va dir, és la sorra de Barcelona, estimat amic meu, molt específica, amb una textura molt particular, subtil i forta, capaç de filtrar-se a través de les esquerdes més esquives sense restar ni una mica d'emoció de la presa. De vegades, simplement, s'ha de fer el que cal. Carambes, tu. Per la sorra. De la platja, serà, no? Pues no era tampoc una notícia tan sucosa, eh? Shakira s'emociona a la televisió confessant que és el més maco que mai li ha dit Piqué. Ui. Pues no sé si ho vull saber. Anem al gra, perquè aquest diari primer hi ha 10.000 fotos i article i al final diu la cosa. Li va dir, guanyaré aquesta Copa del Món només per veure't una altra vegada. Ai, que maco. Gràcies a Underbrain per dir-me que ja porto massa estona fent programa. Jaime Marichalar es fot una nata baixant d'un iot a Ibiza.
Això sí que està bé. Jaime Marichalar ara es fot una hòstia baixant d'un iot a Ibiza. Frega el drama. Hòstia, mira, mira. Però no hi ha una foto, no hi ha un vídeo? Ah, mira, sí, per sort hi ha un vídeo. Aquí està. Aquí tenim a Jaime de Marichalar. Aquí està. Molt bé. Oi! Bueno, tampoc no ha sigut... És que són sensacionalistes, aquest diari, eh? No s'ha caigut. Ha relliscat una mica. Bueno, a veure, encara tenim l'esperança que pugui tornar a relliscar. No, què va, aquest tio no cau. No, ja està. Per favor. Bueno, molt bé, gràcies Revista Setmana per aquest impressionant document videogràfic. A veure, té la seva gràcia, a veure, aquesta secció. Imatge brutal de Santi Millán sense res. La dona el grava, ell no se n'adona. Què vol dir? Que ensenya la cuca. Aquí per què surt el tema aquest d'en C. Tangana? Amb la foto aquesta. Bé, és igual, m'he avorrit. Ja anem a deixar el tema. Tot i així em guardo aquest diari, aquesta secció, perquè... Ho guardarem com a safareig. Ho guardo per un altre dia, que estigui més d'humor. Avui no tinc moltes ganes de fer aquestes notícies. Vale, pues sí, vaig a fer el repàs de les novetats i ja tanco el xou d'avui, de moment. El xou, per dir-li d'alguna manera. Estan en Afganistan pagant-se per l'opi i el que sale en la TV són els narcos afganos. No entender. Mi no entender. No entender, Canarama. M'estic estirant gratis, ara. Oli, mono, no, que... I te cuenten otra cosa para que te distraigas del Covid. Molt fort, la caja tonta. Ai, carai. Mononoke. Què faríem sense... Bueno, va, vaig explicar les novetats que vindran. Mira quin dibuix més maco de la Mononoke. Oi? Bueno, m'agrada més el dibuix original. Però no està mal, no? Prefereixo l'estil de dibuix de Miyazaki. Vinga, va, esteu atents. Vaig a explicar una altra vegada el que s'ha decidit fer amb el programa aquest. Esteu aquí? Digueu hola. Està aquí l'amor imaginari. A veure, quantes persones estem ara? 8. 8 espectadors. Vale. Doncs vinga, va, vaig a llegir-vos les notícies de lo que passa, de lo que passarà amb aquest programa i amb la resta de coses.
per començar, el que seria l'home 10 a les 10 passarà a la nit. Serà un show, un night show, vale? Deixarà de ser el que fem ara. No serà un programa d'informació matinal. Hòstia, és veritat, avui ja era dia de jugar. Avui tocava jugar. I jo ja m'anava a retirar. Ah, però els dimecres és el dia que s'ha de jugar algun videojoc. O podem fer-ho demà, també, no sé. Que demà, si no hi ha secció nostàlgica, podem fer això del videojoc. Bueno, vinga. L'home 10 a les 10 passarà a ser programa nocturn, night show, que no sé si serà cada dia, però almenys mínim 3 vegades a la setmana, segur. Podria ser dimarts, dijous, no ho sé, dimarts, dijous, dissabtes, no ho sé, ja veurem. O els dies que es pugui, no està molt clar, perquè les nits no sempre les tinc lliures. Així que la cosa seria que serà un night show que es farà al vespre, però hi haurà dies que, si no es pot fer el programa nocturn, faré... Sí, sí, ja ho he entès, lo de Cucora, que era una broma com en plan que comencem. A veure, no acabo de tenir encara clar si ho farem cada nit, o si ho farem les nits que puguem, o com ho farem, però sí que serà de nit. I que les vegades que no es pugui fer de nit, farem a la tarda un programa especial, un toc amb la d'aquests o alguna altra cosa, vale? Algo per compensar. Sempre que no es pugui fer de nit, farem algo per compensar en una altra hora. El problema és que no sempre puc avisar abans, això sí. I serà una miqueta a veure qui em pilla i em pilla. Després, el format aquest de matinal tampoc desapareix. Seguirem fent-ho al programa del matí, però en el canal en castellà, i es dirà Cantamañanes. Mantindrà les seccions que té aquest programa, però incorporarà també números musicals en plan toca mala. I ja està. I mantindrà la mateixa intro, però amb el nom de Cantamañanes. La intro de l'Home 10 passarà a ser Cantamañanes, vale? I el que seria l'Home 10 com a tal, que el farem a la nit, canvia de tema i serà de reportatge sobre coses que per mi són un 10. I a més, serà més dinàmic, hi haurà convidats i més cosetes. Això seria la cosa, de moment. Vale? Pues ja està. Adeu, Canarama, que t'ho passis bé. No treballis massa. Bueno, no sé si heu entès bé el que he explicat. Matins. Cantamañanes a Jaume's Club. A Twitch, Jaume's Club. Tardes. No, bueno, nits. Nits, home 10 a les 10. Amb canvi de temàtica. El del matí seguirà més o menys com amb la fórmula d'ara, però en castellà i amb incorporació de música, també. Posarem semblant a lo d'ara, però amb música. Espera, us ho estic escrivint aquí perquè així ho entenem. Matins, Cantamañanes a Twitch, Jaume's Club. Semblant a lo d'ara, però amb música. Nits, home 10 a les 10, amb canvi de temàtica a Jaume... A Jaute, com es diu aquest canal? Jaume Fible. A Twitch, Jaume Fible. I a les tardes
Pues mira, si alguna nit no puc fer l'Amadeu, que en principi hauria de ser cada nit o les nits que es pugui, si una nit no puc fer l'Amadeu, a la tarda farem el Toca-me-la. Si no es pot a la nit, hi haurà cosa a la tarda. I després també al canal en castellà ja ha previst un programa de cinema, però això encara està per preparar, perquè ens hem de posar d'acord amb un germà i més gent. Pues ja està, això és tot. I ara què? Són prou gent per jugar al Cocoro o no hi ha ànims? Em sembla que no hi ha molts ànims avui per jugar al Cocoro. Necessitem com a mínim quatre persones despertes per jugar-hi. I som nou espectadors. Els que feu Twitch, si algú de vosaltres feu Twitch, oi que va millor l'OBS que l'Streamlabs? OBS? Jo diria que va millor. OBS Forever. Tu també fas streams? Sí, faig streams. Espera, espera, que m'ha retingut el missatge perquè la paraula faig la considera pornogràfica. El programa, el mod, el moderador, però per què? Que hi ha una paraula en anglès que és algo pornogràfic, que es diu faig. Si et vaig fer un raid un dia. Vale, perdona, que sóc una mica... rotllo, tinc una mica Alzheimer a vegades. Ah, t'estic veient ara. T'estic veient. Caramba, és molt maco, no, el que fas? Mononoke. Fa molt, no, que em vas fer un raid? La ASMR, no? Hombre, és molt suggerent, això. Ui, per què després surten aquí unes noies ensenyant el cul després de que acabes el teu directe? Què és això? Has vist el que suggereix el Twitch després de que acaba el teu... de que acaba el teu vídeo? Que raro. Diu, xupant orelles i no sé què, i aquesta, pues res, aquí en tanga. Pues sí. Però que ara no puc treure-ho. No sé com treure-ho. Ah, sí, tirarem endarrere. Sí, anem a mirar l'altre. Problemes del primer món. Sí, ho estic disfrutant molt. Està molt bo. Però m'han picat super poc wasabi. Oh. Massa poc. On està la resta del wasabi? M'han ficat dos pots de salsa de soja, perquè vull dos pots de salsa de soja. Una tacada, una salsa de soja i un de wasabi. Ostres, i jo per què no t'he vist mai en directe? Pues res. Ah, però si no et segueixo. Molt malament. Et tinc d'amiga, però no et seguia. Vale, pues ara sí. Ja està, ja et segueixo. I només tens dos vídeos? Oh, quina pena. Pues res, res. Seguirem amb interès aquest canal. Et falta aquí les xarxes socials, et falta tot. Et falta aquí material. A veure, acerca de... Ah, sí que tens. Tens un Discord i tot. Carai, estàs a l'última. Pues res, m'apuntaré al Discord. Invitació no vàlida. Diu que no tinc permís. Vale, pues res.
Pues res, m'he quedat fora. Sí, aquest enllaç que tens del Discord no funciona, que ho sàpigues, eh? Mononoke. Ai. I què més? Apa, aquí tens. Gràcies. Pues ja està. El que passa que això del tema del Discord, que estic apuntat a 50.000 Discords, després és bastant impossible, no, seguir-los tots. Hi ha un moment que et satura i tens que tancar les notificacions de tots. És com quan et fas de 50.000 grups de Telegram. És impossible, no? Sí. Aleshores t'has de fer Discord només dels que realment t'agraden molt. O silenciar tots els que no t'agraden. També el simple fet de silenciar-los ja porta feina. Perquè has de silenciar diverses coses. Per exemple, en un mateix Discord, a vegades hi han tres coses a silenciar. Sí, tres, quatre coses a silenciar. Ei, Jaume Esclup, benvingut al servidor Mononoke. Pues direm, hola, gràcies. Doncs bé, gràcies per aquests moments màgics. Ui, cachis, estic rovelladillo avui. Mononoke. A veure, Mononoke, presentació. Presenta't. Com m'has conegut? D'on vens? Quins hobbies tens? Colacao o Nutella? A veure, què té a veure el Colacao amb la Nutella? O seria Colacao o Nesquik, no? I Nutella o Nocilla, però no Colacao o Nutella. No per criticar, eh? Està tot buit. Vaig obrir el Discord fa 2 setmanes. Entre Colacao i Nutella, què eliges? Entre Colacao i Nutella... Posa el hit del verano, me estoy quedando calvo para acabar. En sèrio? A veure, on està aquest hit del verano? Vaig a veure si trobo... Vinga, va. He trobat un vídeo que puc posar de fondo mentre posem aquesta cançó. Ara vaig a buscar la cançó. El dinero viene y va. Vale, vinga, va. Se m'ha acudit què posar. No te la pots treure del cap, la cançó? Bueno. Ja la posaré al SoundCloud o a algun lloc. Consejos para ser calvo y atractivo. No cometas estos errores. Deixeu-me veure aquest vídeo. Estimados estilócratas, ¿estás notando más cabello en tu lavabo y en tu ducha? Pero por un tiempo lo ignoras. Para muchos, es probable que sea la primera señal de que están envejeciendo. La pérdida de cabello puede ser un gran golpe psicológico para los hombres. La calvicie es un sutil recordatorio de que los días de gloria juvenil se están escapando lentamente y puede hacer que un hombre se sienta menos seguro y atractivo. Así que hoy les queremos compartir algunas ideas para lucir con un poco o nada de cabello. Mantén el cabello corto. Parte del proceso pasa por la aceptación. Evita a toda costa buscar formas de disimular tu alopecia con cabellos restantes. Con ello,
lo único que lograrás es lucir ridículo, como si llevaras un código de barra sobre tu calva o una melena a medio trasquilar. Si bien es cierto que, dependiendo de la forma de tu calvicie, aún hay opciones para hacerte cortes de cabello y lucir bien, en la mayoría de los casos, lo mejor es mantenerlo corto o simplemente al rape. Si tu cabeza tiene buena forma y prefieres demostrar que no tienes nada que ocultar, es cuestión de que te acostumbres. Además de la comodidad, te dará un aire digno y muy masculino. No se trata de ninguna ciencia oculta, solamente se ve mucho mejor. Déjate crecer la barba. Apela al sentido común. Aquí está. Necesitas resaltar otras partes de tu rostro. Algo que llame la atención y que compense la forma de tu cabeza, revelada por la falta de cabello. Que no lo tengas en tu cabeza no quiere decir que no lo puedas tener en tu rostro. Tal vez no te haga falta, pero es bueno tener opciones. Existen un sinfín de cortes para el vello facial que pueden funcionar. Desde la clásica barba de 3 días, hasta el típico candado o chiva clásica. Si eres afortunado y heredaste de tus antepasados la posibilidad de llevar barba, hazlo. La posibilidad de llevar barba, hazlo. Es mejor aún. ¿Qué? Está repetido. Si te sale una barba gruesa y larga, pues contrarrestará la curva de tu cabeza y le devolverá balance a tu rostro. Además de resaltar tu masculinidad. Hombre, usa tanto. Gorras y sombreros. Aquí puedes jugar mucho con tu estilo personal. Es una realidad que hombres con sombrero o gorras pueden quedar muy bien. En ese sentido, los hombres calvos pueden tener una ventaja y jugar con varias tendencias. Si tienes un estilo informal, puedes optar por las clásicas gorras de béisbol o unas ligeras de lana. Ahí está. Siempre habrá un estilo que se adapte a tus necesidades. Tengo las dudas. Usa colores oscuros. El contraste entre el color de la calvicie y la ropa puede resultar atractivo si sabes cómo usarlo en tu beneficio. Los verdes oscuros, Jason Statham, marrones, siempre, azules siempre o sencillamente está la el negro favorecen positivamente y aportan a tu look mucha más elegancia de la que podrías imaginar. No está de más que te guíes por el color que más te conviene, según el tono de tu piel, para lograr mejores resultados. Usa más camisas. Esta prenda siempre ha sido un sinónimo de elegancia y si eres calvo no quedarás fuera de esa liga. Las camisas y corbatas bien anudadas lucirán tu rostro de forma limpia, elegante y te darán más confianza para enfrentar el mundo. Procura darles prioridad en ocasiones más casuales también, pues no se trata de que luzcas como salido de un catálogo todos los días. En todo caso, hay muchos tipos de camisas con las que puedes experimentar. Las playeras o t-shirts se valen. La caspa en calvos es real. No hay nada más embarazoso cuando eres un hombre calvo y tienes caspa. La razón de esto es que muchos hombres se afeitan la cabeza con demasiada frecuencia. Cuando te afeitas la cabeza, arrastras múltiples hojas de afeitar sobre tu piel con cada golpe. Eso es mucho estrés en tu piel. Para contrarrestar esto, necesitas hidratar tu piel diariamente. Esto ayudará a mantener intacta esa delicada piel de tu cabeza y te hará lucir genial. Consejo profesional. Si realmente no quieres tener una cabeza brillante, asegúrate de elegir hidratante que no contenga aceite. Esto producirá el efecto magnificante que estás buscando. Cuando te sientes bien contigo mismo, se nota. Conviértete en un imán de las personas al tener una gran personalidad y seguridad. No te afanes y recibe los días por venir con entusiasmo. Amigos, esperamos que estos consejos te ayuden. Ya ha empezado. A ver. Venga, va, anem a posar la cançó. Prou. Vinga, va. El dinero viene y va. Sabemos eso. A veure... Ja està. Ara busco la cançó i la poso. I posarem un vídeo de fondo de calvos. El vídeo és aquest i la música l'he treta. Anem a buscar la cançó, com la fico. Ficarem Fuente Multimedia, nova Fuente Multimedia. Posarem Calvo. I a veure on l'hem ficat aquesta cançó. A veure, Raimon, on has ficat aquesta cançó? Calvo, 12 d'agost. Aquí està.
Aquí tenim la cançó. Aceptar. I... Calvo... Jo crec que ja la tinc i ara s'hauria d'escoltar. Espera un momentet, on l'he ficada? Ah, no, no l'he ficada on hauria de ser. A veure, control C i ara sí, aquí. Vale, ara sí, això serà xatxi, ja veureu. Sí, preparats, gestos i... Sí. Però un momentet, perquè això s'ha de fer reduït. Sí, això s'ha de fer petitet aquí. I posarem això aquí. El símbol de que està sonant la música és aquesta guitarra que hi ha aquí dalt. Ara, aquí està, la guitarra és aquí dalt. Val. I ara vull que se senti la música, que jo la senti també, perquè no vull que la sentiu només vosaltres, la vull sentir jo també. Com es fa? És a propiedades d'àudio avançades i després monitorització i salida. I ja està, ja ho tenim. Que complicat el Twitch, Déu meu. Vinga, va, ara sí. Preparats, gestos, poso el vídeo i la cançó. Muy bien. Ahora que me estoy quedando calvo, ¿tengo derecho a seguir siendo amado? Ahora que me estoy quedando calvo, usaré gorras para intentar disimularlo. Ahora que me estoy quedando calvo, cuando me cruce a otro calvo tendré que saludarlo. Ahora que me estoy quedando calvo, ¿qué me espera en este mundo amargo? Se está quedando calvo. Yo. Su frente está creciendo, hermano. Hey, gracias por seguirme, Sergi. Y pronto se unirá. Joder. La nuca. Ok. Ahora que me estoy quedando calvo, me haré la cortinilla como un intento desesperado. Ahora que me estoy quedando calvo, supongo que me raparé, es lo más sensato. Ahora que me estoy quedando calvo, ve a mi hermano sonreír aliviado. Ahora que me estoy quedando calvo, me cago en los hippies, los heavies y sus pelazos. Es una canción que ha hecho el meu germà. Estem aquí estrenant. Bueno, ja és el segon dia que la posem. Calvo. Vinga, va. Ara soc calvo. Mírate a l'espai. Posem imatges de calvos per acompanyar-ho. Mírate, estira't el pelo. Vinga, va, tu puedes. Mira-les, ahí están. Ja no són entrades, són calvície. Calvo. Ara soy un calvo. Vinga, va, cúrtete, ves preparándote. Las bromas de calvos llegarán tarde o temprano, así que ánimo, calvo. Calvo. Ahora que me estoy quedando calvo. Quedando calvo. Ahora que me estoy quedando calvo. Ahora que me estoy quedando calvo. Ahora que me estoy quedando calvo. Falta en Lluís Llach. Oh, ja està. Que trist, s'ha acabat ja. Bueno, pues res. Que trist. Hauríem de fer la versió estendida, l'hem de demanar. Perquè... Bon dia, calvos i melenes. Sí. Quina pena que dura tan poc aquesta cançó, eh?
Per cert, que els que sigueu de prop de Barcelona, a meitat del mes que ve hi haurà un show en directe del nostre grup musical, del meu germà i jo, de Chuscos, on també presentarem el còmic Superporc que acabem de fer tots dos. O sigui que ja us ho dic ara. Pot ser això una festa impressionant. Aquí teniu el còmic del Superporc, us recordo que existeix i que acaba de sortir, que està editat en una edició en castellà i una edició en català de luxe. La catalana és de luxe, la castellana és molt xula, però no tant de luxe. Està editada amb tapa de cartró i la catalana és amb tapa dura i edició de superluxe, amb les aventures del Superporc, el porc més porc de tots els porcs, que lluita contra la crueltat de l'ésser humà, no? No he comentat el tema d'aquell paio que va comentar el Superporc en el seu canal. Crec que anem a parlar-ne. Què carai. A veure si trobo... A veure si trobo el vídeo. I què és aquest sorollet de titit, titit? Calvo, me estoy quedando calvo. Vale, ja ho tinc, ja tinc el vídeo. Anem a mirar-lo junts i anem a escandalitzar-nos. Aquest noi que llegia les novetats de Underbrain, Comic Freaks es diu. Aquest canal de YouTube que es diu Comic Freaks. Ah, sí, és el Discord. Vale, és el Discord. sí, és el Discord. El sorollet que no sabia què era el Discord de la Mononoke, que tenia aquí obert. Vale, gràcies. Vale, això és important. Anem a mirar-ho. Aquí el paio presenta les novetats d'Underbrain que han sortit aquest any. Val? És un paio que es diu El Show de Comic Freaks, que se suposa que parla de còmics. Vale? I jo suposo que li deuen regalar còmics. I per això fa el programa. No sé si haurà comprat els còmics o si li han regalat, però té pinta com si li haguessin regalat. Vale? Anem a posar-ho. Underbrain ahora mismo ahí, pero voy a acabar con algo más underground, ¿vale? El pack de cómics que acaba de sacar Underbrain Books. A ver, primero tenemos aquí, ya sabéis que los cómics de Underbrain Books los podéis conseguir en underbrain.com. Aquí tenemos, por ejemplo, este Super Pork contra la industria cárnica de Jaume Fibla y Raymond GBF. Es un cómic sobre un cerdo superhéroe que se revela sobre contra la industria cárnica. Me ha parecido que tiene un rollo como muy, muy fancinero noventero, ¿vale? Bastante, bastante tosco, bastante burro. Aquí le podéis echar un ojo. Si os mola ese rollo, ahí lo tenéis. Vale, me acaba de definir el Superporc como tosco y burro. Tosco y burro. Vull dir que és evident que no ha llegit el llibre, no ha llegit el còmic. Està fent una anàlisi per sobre només mirant quatre dibuixos, perquè tampoc ha mirat tots els dibuixos. Hi ha algunes escenes on hi ha alguna cosa de sang, però no és el tema del Superporc, el tema que hi hagi sang. És que, a més, com pot no haver-hi sang en un llibre que tracta del que estan fent a la indústria càrnica en els animals, no? Vull dir... Aquí, evidentment, que hi ha escenes de sang. Però d'això dir que és un llibre tosco i burro,
és no haver-s'ho mirat gaire més, més que per sobre. Ja està, només volia comentar això. En fi, la vida és bella. Quina hora és ja? Portem 2 hores de show i res, no sé quanta penya hi ha. No sé si teniu ganes de jugar algun videojoc o ho deixem estar allà per avui. A veure, som 7 espectadors. No, som massa pocs per jugar un videojoc. Un altre dia. O demà, a veure si estem... si som més penya. Doncs res, ja em retiro per avui. Gràcies per aquests moments. Us faré una raid cap a algun lloc divertit. A veure, deixeu-me mirar. Ui, una altra vegada el Discord. Això del Discord no és tan fàcil apagar-lo com sembla, eh? Et penses que l'has tancat i torna a sonar. Bueno, és igual, ja ho arreglaré. Estic fent una ullada, a veure qui tenim per aquí. Ui, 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 ui. Estava mirant el significat de tosco, poc refinat. I què ha dit? Hola, Carme Fibla. Poc refinat amb materials vulgars. Ha dit tosco i burro. I burro. O sigui, no seria la definició que li donaria a Superporc. Eh? Tosco i burro. A més a més, ha ensenyat la versió, l'edició de castellà. Que podia haver ensenyat la catalana, que està molt més xula l'edició encara. Molt més maca. Però no sé, a part de tosco i burro, té més coses. Vull dir, té humor, té personatges pues, com a mínim originals. Té... no sé, té una trama, té una intriga, té també un missatge. Ara no t'encaparris amb el que diu aquest tio, no tinc idea. És que no se l'ha llegit, és que el que deixa clar és que no s'ha llegit el llibre. No l'ha llegit ni entès res, és que jo crec que no l'ha llegit. Tu has vist la quantitat de còmics que té? Ell es posa a fer una ressenya de 50.000 còmics i té una pila així, i té pinta de que no s'ha llegit ni la meitat de lo que està anunciant. No sé, fer un programa de còmics i no parlar d'algú que has llegit és una mica raro. No s'ha treballat gaire l'explicació del còmic, això és evident. És que no... el passa per sobre i no se l'ha llegit. És impossible que se l'hagi llegit. I digui aquesta opinió. Per això li he ficat un comentari que diu "Muy bien, se nota que te has leído la contraportada", perquè fica el que diu de que és un còmic muy noventero, ho posa darrere. Com es tanca el Discord aquest? Discord. Crec que ja l'he tancat. Uf. A veure... estic fent una ullada aquí ja per aquí. Ai. Tosco i burro potser és la definició d'ell mateix. Bueno, no ho sé. Tampoc crec que ho feixi amb mala hòstia. Suposo que ell ho ressenya amb bona intenció. Però clar, també has de vigilar el que dius quan ressenyes algú amb bona intenció. Perquè tant pot ser que la ressenya faci que la gent vulgui veure'l, com més aviat dona ganes de fugir del còmic, no? Amb el que ha dit, de Tosco i burro. Ho voldran comprar 4 punks. Que, bueno, jo crec que els agradarà també en els punks. també els de Xuscos tenim una part punk i tampoc no és que siguem punks. Vejam, què estic buscant? Ah, sí.
Ui, que ha sigut una altra vegada al Discord. O sigui, que l'he tancat i segueix obert. Com s'apaga el Discord? És igual, deixem-ho estar. No hi ha forma d'apagar-lo. Café mediano. I aquesta gent de la pel·lícula aquesta de Free Guy s'han gastat una milionada, no?, en anunciar-la, perquè surt cada vegada que fiques, canvies de canal de Twitch, surt aquest anunci. Vull dir, és molta pasta que han hagut de gastar amb això. A veure què fa aquesta noia. Res. A veure... I aquest home? Ara no està cantant. Hòstia, la Sasha Grey, 4.150 persones mirant-la. Els seus viatges per Itàlia. Déu-n'hi-do, eh? Està viatjant per... Està fent un tour per Itàlia, la noia. Liz Vega, música. Aquesta noia toca l'arpa. I made a couple clips of your... Liz Vega. Project Zomboid. Estic fent una ullada, estic fent un repàs a veure a on us podria llançar. Belén Jurado Music. Aquesta ho fa bé, però una miqueta de rotllo Mónica Naranjo. Miss Prims, a veure... Tal, lo multiplicar, todas esas cosas raras, efectos de fusión... Bueno, no sé, supongo que habrán cosas distintas, pero al final la dinámica es parecida. Es como en Streamlabs OBS, que yo me lo descargué y no sabía usarlo. No tenía ni idea. Y en una noia ilustradora. Tío, ya sabía cómo funcionaba, o sea, solo de ver cómo estaba todo dije, vale. Entonces, lo de fuentes, la zona donde yo programo todas estas cositas, también funciona a capas, igual que el Photoshop. Entonces, es ponerlo uno encima del otro, puedes ocultarlo, fijarlo. No sé. Tampoco es tan complicado. Kikin Kaoz, gracias por seguirme. Bienvenido, bienvenida al canal. Si quieres te puedes presentar. ¿Estudiaste algo? Sí. Estudié un año y medio de diseño. Luego hice... Un año y medio de diseño gráfico. Luego hice 3 años de ilustración. Luego hice un máster dibujabas también, ¿eh?, ilustración digital y creativa. Y aparte hice un curso de narrativa que no lo acabé. Hice un curso de coach. Y luego también hice un curso de introducción a la interpretación y estuve en un workshop. Los cursos no hace falta dirlos. Un actor que es belga. ¿Quieres escuchar una canción que le dediqué a mi crush? A ver, dígamela, pero no me trolees, ¿eh? Totalmente, yo me he criado con programas y ya cualquiera que me pongan delante. En fin, ¿quiénes cosas? Claro, es que al final casi todos tienen la misma estructura. Hauria de fer un programa d'art, també, de dibuixar porcs. Com dibuixar porcs? Hola, benvinguts a Dibuixem Porcs. Avui anem a dibuixar porquets. A veure... Watching my heart and yours to blame. You give love a bad name.
Secció d'art has de fer. Sí, sí, estaria bé, però què faig? Em poso a dibuixar. Hola, ara dic la secció del dibuix i em poso a dibuixar. I també pots opinar de còmics. Sí, això en l'Home 10 que faré ara nocturn. Això segurament ho faré en l'Home 10 nocturn, que bàsicament... Home, xiclet. L'Home 10 nocturn, opinaré de coses que per mi són un 10, i hi ha molts còmics que per mi són un 10, així que puc parlar d'ells. Dos xiclets. Perdó, que queda molt malament menjar xiclet quan fas un stream. Això és fàcil amb els còmics d'Underbrain Books. Tots són de 10. Bueno, com a mínim ha publicat un còmic que és un 10, el Superporc. I després hi ha altres que també estan molt a prop, com el de Maleïts Malparits. I bueno, els altres evidentment tenen una mitja de qualitat molt alta. Que opini de còmics, com era el mundillo fancinero dels 90, el saló del còmic, etc. Vale, en plan viejuner. Tens molt per explicar, però no acabes de fer-ho. Pues recordeu-m'ho. Doneu-me, apunteu-me idees. A veure, m'apunto aquí. Això segurament ho faré a l'Home 10. L'Home 10, el nou Home 10, val? Parlar de còmics. M'estic apuntant. Parlar de còmics dels fanzines vale, pues ja està. Tot aquest bagatge no el tenen els xavals tuitxeros. No, no tenen gaire cosa. Ocarina or on anything, please let us know. Thank you. El meu encant personal no el tenen. Encara estic pensant en un carai us envio. A veure quanta gent som ara? Som 6. 6 persones. Vinga, va, molt bé. Aguanteu, aguanteu. Vale, ja. Pues no ho sé, és una mica complicat. I'll say it clear. I'll state my case. Why does it do that? Why does it do that? Why does it do that? Dude, something is going on with my petals. I don't know what it is. Bueno, crec que us enviaré aquí. Somebody explain feedback. Yeah, I don't know why there's feedback. He trobat aquesta noia que toca l'arpa i ara estava cantant. I us envio un vella que em cau simpàtica. Mm.
Bueno, pues m'acomiado per avui. Gràcies per acompanyar-me. Ja sabeu que queden un parell de dies més de l'Home Déu tal com el coneixem. I aviat la cosa canviarà. Frank Sinatra my way. So, Youngskirt, thank you so much for rating. Què m'està dient en l'Underbrain? ¿Sabes que lo de las raids es para que su público te conozca? Pero si lo llevas a canales que hablan inglés... Bueno, jo ho envio a canals que fan algo que em faci gràcia. Perquè coneixeu vosaltres amb ells, no perquè ells em coneguin a mi. Però és que no hi ha ningú canal ara que sigui en català que estigui fent algo mínimament interessant. Almenys per mi, eh? Mira, vaig ensenyar-vos el que hi ha de streamers catalans connectats i el que estan fent. Mira, anem a mirar.